tantísimas vías. Allò era una meravella. Funcionaven uns quants trens alhora i mai no es va produir cap accident. Passàvem tan bé. Ah, i quan ens cansàvem, fèiem menjar a una cuineta, que també era d'ell, i jugàvem a nines, a vestir-les, a despullar-les, sí, sí, amb tota naturalitat. I us ben asseguro que no ens ho va suggerir cap psicòleg. Jo? Dissortadament, no tots pensen el mateix. Hi ha qui no pot estar-se de marcar camins i directrius, d'exigir atencions. I si ho fessin d'una manera democràtica? Sí, sí, m'han sentit bé, he dit democràtica. Encara podria acceptar-lo? Vull dir, si ells estiguessin disposats a acceptar que els que no pensen com ells tinguéssim el dret de mantenir-nos ferms en les nostres opcions. Sí, i tant, i tant. Ningú no obliga res. És molt fàcil de dir. Però escoltin bé. Hi ha una altra mena de fàcil.